contra el Canami, tres partits en el sort de 7 dies, com valores? Bueno, positiu, perquè esperem jugar-lo amb ganes. Espero que ens recuperem bé, perquè és la primera vegada que juguem dos partits en 48 hores, un viatge inclòs, però bueno, perfecte, perquè això vol dir que estem i que juguem. I bé, poca preparació de partit, però sí que és veritat que clar, l'hem suspès moltes vegades i han fet coses d'ells i és un rival el que el veiem sovint, perquè sempre agafem els rivals amb els que juguen ells a la jornada anterior. Bueno, un partit difícil, un camp difícil, partit doncs, bueno, que és important pels dos equips, perquè ara tots, no, estiguem on estiguem, en juguem coses i bueno, anar preparats i amb bona mentalitat per fer les coses molt bé i poder competir i guanyar el partit. Creus que aquesta situació de tants partits, de càrrega física acumulada en tants partits en pocs dies, és una cosa que perjudica o, pel contrari, quan la situació ara d'ahir la victòria és una cosa que encara... Bueno, esperem que ajudi, no que perjudiqui. El que volem és competir, i sí que és cert que està molt a prop i a veure com ens recuperem, no? Perquè doncs, avui ja tornem a estar aquí i no fa ni 24 hores que vam acabar el partit d'ahir, però bueno, ja et dic, el més important és la mentalitat amb la que anem allà, les ganes. Portem molts mesos entrenant en pocs partits, per tant hem de pensar que cada partit l'hem de jugar com si fos l'últim, perquè aquest any és un any una mica diferent, i crec que, ja et dic, si estem amb bona mentalitat no ens té per què afectar ni que haguem jugat fa 48 hores o 24 o que fa 15 dies que no juguéssim, no? Espero que ja et dic, que només que estiguem amb focus ple per aquest partit només. Bueno, ahir en dia no va poder jugar, se l'espera per demà? Bueno, a veure com es va recuperant. Esperem que vagin passant les hores i estigui millor d'aquesta contractura, però bueno, ja veurem, és difícil perquè farem tot el possible, el Sergi ho està fent i tot el cos tècnic ho està fent, però clar, amb viatge inclòs doncs és més complicat, però segur, entre ell que està posant de la seva part i nosaltres, esperem que, bueno, ja que no jugarà ni en Lamin ni jugarà el Pepo, doncs sí que podem comptar amb el Viram, a veure si és així, però serà dubte fins al final, es anirà provant i les sensacions, el que sí que no farem i com no vam fer ahir, és que jugui un jugador que no estigui al 100%, perquè necessitem el 100% de cada jugador per competir cada partit. El canal també d'una victòria, en concret va remuntar 17 punts, et va sorprendre? No em va sorprendre. Jo crec que hi ha hagut molts partits que ha estat en el llindar de poder-los guanyar o perdre, i al final, bueno, aquestes ratxes, no?, també t'afecten mentalment i fa que perdis més partits a vegades dels que et mereixes. Un equip difícil, un equip que corre, un equip que juga per conceptes, que va molt bé el rebot ofensiu, que té punts, que juguen amb un cinquè, amb un quinteto, excepte els bases, molt alt, els fa molt perillosos, no?, amb gent amb talent, com el Tulson, el González, els bases, el Daniel Clark, que és molta experiència i fica molt, pivots mòbils, el Chema Gil a mi em sembla m'agrada molt, l'Eraki, bueno, tenen un equip que si no estem a tope ens corren i van al rebot i no protegim la nostra pintura, serà difícil guanyar. Bueno, amb la victòria d'ahir contra el rival, no sé si has fet una mica de càlculs de dalt o de baix, o sigui, 3 victòries ara més en Marellet, donarien moltes possibilitats. El que faré serà comptar el partit de Canoe. Si el guanyem és perfecte, perquè si estem al grup de baix tindrem una victòria més, perquè ells quasi, no, matemàticament són al grup de baix, i si perdem estaré preocupat,
aquestes les comptes, no? Que hem de guanyar per sumar una victòria més i perquè si estem al grup de baix, perquè ara mateix no, no ens hem mogut del sisè al desè lloc, és veritat que hem tingut molts partits aplaçats, tindrem una victòria més per la segona fase. I anirem veient que evidentment que són importants aquests dos partits que venen, a més venen molt seguits i són contra rivals que Múrcia vam guanyar aquí, vam guanyar l'Averaix i que Noé el tenim ara i després del Perón. Per tant, són partits que comptaran, ja et dic, doncs per si estem al grup de baix i els hem guanyat perfectes, se'ls hem perdut molt malament, i per seguir tenint opcions als últims tres partits, però que ja et dic que hem de pensar en que el més important és competir bé, tindre bona mentalitat i poder guanyar a Canoe si podem. I per últim, en una 11, 9 de febrer jugareu contra el Canoe, que no heu jugat, que destacaria els principals de Liga, és el joc del Canoe? Bueno, hem dit, jugador amb molta experiència com Daniel Clark, tirador brutal de spot up i de pick and pop, pivots mòbils com el Bercy, com el Chema Hill, molt bons en el rol, molt bons jugant de fora a dintre, el Eraki també molt bon al rol, tots van al rebot, i després dos jugadors exteriors ara mateix amb molt molt de talent com el Tunson ficant, i que cada vegada més, no? És un noi doncs, jove i que és el primer any a la Lliga i que com a tots és el primer any, doncs els li està costant, però molt de talent per anotar i per ficar. Miguel González, jove amb molt de talent també, que pot fer una miqueta de tot, va molt bé el rebot, penetra, tira, que hem d'estar atents. I després dos bases que coneixen la Lliga, que són experimentats, que juguen molt bé amb camp obert, que corren, que fan jugar l'equip, que passen més que anoten perquè els agrada més distribuir que anotar, però també ho poden fer. Bueno, i després doncs, dubtes, no? No sabem si doncs, estarà Randy White perquè la setmana passada no el vam veure a pista, no sabem si hi haurà l'Ander que està lesionat, Nacho Arribas juga amb ells. Bueno, però sobretot aquesta una mica estructura sí que es fixa, no? Perquè és veritat que han fitxat un finlandès com nosaltres, el Pepo, que en aquesta jornada no podrà jugar, però d'aquí 15 dies o 3 setmanes sí. Per tant, et parlo d'aquests jugadors, però potser hi ha algun més o n'hi ha algun menys.